L'alcalde de València, Joan Ribó, ha celebrat l'impuls de la primera autopista ferroviària que permetrà el transport en trens entre València i Madrid dels remolcs dels camions que arriben al port. Així s'ha plantejat en la reunió del Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària de València, amb el vot favorable de l'alcalde. Un element que m'ha semblat interessant, o sigui, el fet de que ens han plantejat que es va realitzar la primera autopista ferroviària entre València i Madrid. Jo vull destacar, com un gran partidari del tren i de que aquest port cada vegada tinga més potència el transport ferroviari, que aquest és un pas significatiu, o sigui, igual que el treball cara a la línia, les ajudes que s'estan fent a la línia Sagunt-Terol-Saragossa. Entonces, crec que és un element positiu que jo volia ressaltar perquè, sens dubte, afecta i en positiu a la sostenibilitat del transport. A nosaltres, en la ciutat, ens preocupa molt el transport vinculat al port i el fet de que estem avançant d'una forma significativa en una autopista ferroviària, que significa ficar els camions damunt del tren i portar-los a Madrid, o en la millora de la línia segons Saragossa, pensa que és un pas molt positiu. D'altra banda, Ribó ha sol·licitat que davant la finalització del conveni del Consorci 2007 de la gestió de la Marina de València es prepare un nou acord conformat per l'Ajuntament, la Generalitat i l'Autoritat Portuària de València, apostant per un conveni que permeta l'agilitat de la gestió quotidiana i alhora permeta el desenvolupament definitiu d'esta zona de l'antiga dàrsena de la ciutat com un espai públic obert a la innovació i a la nàutica i com un eix cultural d'ús ciutadà. El tema de la Marina. En el consorci, quan s'ha pagat el deute, automàticament la funció del consorci ha desaparegut per llei i entonces hem de buscar mecanismes per a poder ser que pugues continuar funcionant. En aquest moment nosaltres anem a començar a treballar, el buscar un altre consorci, a més pensant en la Generalitat, l'Ajuntament i l'autoritat portuària, és una cosa que m'està comentant, i mentrestant buscar una autorització administrativa que ens permeta resoldre els problemes que tenim, problemes d'alguns contractes, problemes concretament, per exemple, en la capital del disseny del 2022, que tenim que agilitzar una sèrie de contractes. Ha estat un element que per a mi era important i s'ha manifestat la bona voluntat per part de l'autoritat portuària d'avançar en aquesta direcció. Joan Ribó ha realitzat aquestes declaracions en concloure la reunió del Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària de València, que s'ha celebrat a l'edifici del Rellotge.